El Centre Universitari de la Visió es va crear l'any 2008 per donar oportunitats als estudiants de la Facultat d'Òptica i Optometria de l'UPC perquè poguessin fer pràctiques amb pacients reals sempre amb la supervisió del professorat. Fa pocs dies, el CUP va assolir la xifra dels 20.000 pacients, la majoria derivats de serveis socials. Avui, doncs, parlem del Centre Universitari de la Visió i ho fem amb la seva directora, Núria Tomàs. Comencem al quarto de reixa. Hola, Núria Tomàs. Núria, què tal? Com estem? Bona tarda, bé. Professora de la Facultat d'Òptica i Optometria i vicedegana de la facultat, oi? Sí. I directora d'aquest centre de la Universitari de la Visió que ha assolit fa 10 dies la xifra rodona dels 20.000 pacients. Quin balanç feu? Primer fes un balanç, sisplau, d'aquests 7 anys d'aquest centre universitari de la Visió. Bé, de fet, són més de 7 anys. Fa 7 anys que estem en l'edifici on estem ara, amb les instal·lacions que tenim ara, però el model de funcionament doncs ja el teníem d'abans. Aproximadament deu fer uns 12 anys que vam començar amb aquest model de funcionament. I bé, aquesta xifra de 20.000, diguem, és una xifra totalment simbòlica, tant és que siguin 20.000 com 21 o el que sigui, però bueno, ens va impressionar d'alguna manera veure en el comptador de visites, de primeres visites, aquesta xifra i ho vam voler celebrar. La valoració que em fan és positiva, si no, no hauríem celebrat, evidentment. La veritat és que és un lloc on els estudiants poden fer pràctiques reals amb pacients reals, de totes les edats i amb tota la tipologia de problemàtica visual que hi pot haver. Vull dir que ens arriba gent de totes miopies, hipermetropies, astigmatismes, patologies, el que sigui. No? Ells ho valoren molt positivament també, perquè d'altra manera sortirien al carrer amb molt poca experiència clínica. Des del punt de vista organitzatiu, doncs, bueno, té les seves dificultats, però també té l'oportunitat de que no només els estudiants en treuen un benefici, sinó també que els pacients també en treuen un benefici, perquè bueno, la majoria de pacients ens venen derivats de serveis socials. Exacte. Anem aquí perquè un dels motius pels quals hi ha aquest nombre tan alt de pacients és aquesta derivació de serveis socials. Veu començar amb l'Ajuntament, no sé si primer va ser el de Terrassa, i heu anat augmentant les col·laboracions d'Ajuntament, i sap que esteu vora la seixantena, no? Aproximadament, sí. Clar, suposo que la crisi econòmica i les dificultats de la gent és el que ha disparat, suposo, que el nombre d'ajuntaments que col·laborin amb vosaltres i també el nombre de pacients, no? Sí, bueno, relacionats amb la crisi, poder ha augmentat el número de pacients des de l'any 2011 o així, ha crescut molt el número de pacients, però també perquè hem canviat una mica el tipus de servei que oferim i no podem esbrinar exactament si és per una cosa o per una altra. La realitat és que l'any 2014 hem atès 2.400 pacients que venen de serveis socials. I amb tot el CUP hem atès aproximadament el doble. Que ens venen, com deies, doncs de 60 entitats, uns 40 ajuntaments i unes 20 associacions. El 60 és el total. El 60 és el total, no? La primera col·laboració va ser, efectivament, l'Ajuntament de Terrassa. Es va fer com una idea que va tenir un professor, de dir, bueno, nosaltres necessitem pacients, hem de buscar pacients que necessitin aquest servei. I bueno, doncs es va crear aquesta col·laboració, els serveis socials ens deriven pacients que, per les circumstàncies que siguin, en aquest moment no es poden pagar unes ulleres i les necessiten. Evidentment, la universitat no té fons doncs, per proporcionar tantes ulleres. 2.400 ulleres a l'any són moltes ulleres. I això és possible gràcies a la col·laboració de les empreses. Hi ha una sèrie d'empreses que, malgrat la crisi, malgrat les retallades, malgrat tots els malgrats, doncs ens donen material, ens donen muntures noves,
i ens donen lents les que es necessitin. Ja poden ser una lent molt senzilla, com una lent per un pacient que necessita 20 dioptries, que són lents que tenen un cost i un valor afegit important. I aquests pacients que venen de serveis socials, que potser n'hi ha alguns que no han anat mai a un professional de la vista, és possible que... Ens hem trobat casos. Vull dir que potser tenen un grau ja de mala visió alt, no? Que s'hagués pogut corregir abans? O... Sí, ens hem trobat amb casos, sobretot amb nanos o gent jove, o gent que venen de... d'altres països i fa poc temps que estan per aquí, que és una de les coses que els alumnes queden molt impressionats, el fet de, per primera vegada, posar unes ulleres a algú i que li canvi la cara. Sobretot això ens passa amb nens, que és lo habitual, no? que potser ha costat una mica de detectar-ho i en el moment que es detecta, la cara de sorpresa és important. Fa no gaire va venir un pare amb una nena que tenia una miopia considerable. Era una nena que devia tenir 5 o 6 anys. I el pare estava preocupat de dir, aquesta nena haurà de portar les ulleres sempre. I li van dir, no pateixis, que quan es posi les ulleres no se les traurà, perquè realment les necessita. No? I en aquell moment que aquella criatura es va posar les ulleres, evidentment li va canviar la cara. Suposo que ja les deu tenir i suposo que deu ser això, no? que ja ens les treus perquè les necessites. Explica'ns una mica el model, perquè clar, que com deies, hi ha uns alumnes que necessiten pacients i uns pacients que necessiten uns professionals. Una mica la part de l'alumnat, com us organitzeu, perquè clar, són pacients reals però ells encara no estan titulats ni tenen cap... no tenen titulació. Llavors aquesta supervisió del professorat com es fa? A veure, hi ha un parell d'assignatures obligatòries en què els estudiants fan les pràctiques. Llavors, el que es fa, amb un grup de pràctiques, tenim 4 gabinets, hi ha 8 alumnes, a cada gabinet hi ha un pacient, i hi ha un professor que ho supervisa. Vull dir, els pacients els atenen els estudiants, fan totes les proves, però al final o durant o durant tota l'estona hi ha un professor que es passeja pels 4 gabinets controlant el que fan els pacients i al final donant el vistiplau de lo que hem fet els estudiants i sobretot el que valorem més d'aquest sistema és que els professors poden donar un feedback als estudiants, no? De dir, tu li hauries posat aquestes ulleres o li hauries fet aquesta graduació però no és aquesta sinó que és altra, per què? Per això, per això, per això, per això. I la propera ja s'espera que l'estudiant ho faci millor. Vull dir que sempre hi ha aquesta supervisió per part d'un professor que és un col·legiat en òptica i optometria, diguem que té la llicència per exercir. I en general, per això, l'alumne que fa de metge, diguéssim, o d'optometrista, ho encerta o... Moltes vegades té correccions fortes per part del professorat? Hi ha de tot, sobretot quan comencen, clar, n'estan aprenent. I hi ha dies que l'encerten més que altres, hi ha casos més fàcils que altres, vull dir que hi ha casos que realment els hi va molt bé perquè van agafant pràctica, però el dia que et ve un pacient amb una tipologia complicada, necessiten que el professor els ajudi més, evidentment, però en general es va rodant i cada vegada agafen més pràctica i cada vegada van millor i en això estem. I el pacient per això entén que llavors entri el professor i corregeixi l'alumne? Sí, sí, de fet ja agafem una estona llarga per atendre els pacients, vull dir, amb una consulta optomètrica o amb un oftalmòleg doncs la visita pot durar 20 minuts, aquí ja reservem una hora per cada pacient, perquè ja se sap que n'estem aprenent. I al pacient se li explica, quan entra a la consulta, se li diu, ja sap que està aquí, l'atendrà un estudiant supervisat per un professor, qualsevol dubte que tingui ens ho diu i estan informats que és un estudiant els que l'està atenent i en general no hi ha cap mena de pega. Al contrari, com que els estudiants són molt dedicats i si estan molta estona, hi ha molta gent que surt i diuen, ostres, s'han estat molta estona amb el meu cas i surten com contents. Quantes hores han de passar els estudiants en aquestes pràctiques? A veure, actualment
Més que per hora, estudiarem el número de pacients que veuen. Actualment, amb les assignatures obligatòries, veuen aproximadament uns 30 pacients cada estudiant. El nostre objectiu és augmentar-ho. D'alguna manera, un dels objectius que tenim a la facultat doncs és arribar a poder tenir el títol europeu, que una de les coses que exigeix aquest títol és que els estudiants hagin vist aproximadament uns 150 pacients. Mm. Ens queda camí per córrer, no? Estem fent coses perquè així sigui, i bueno, de moment això, amb el que és la docència arreglada en veuen uns 30, però a més oferim uns grups que anomenem de pràctiques externes, o sigui, en lloc d'anar a fer pràctiques amb una òptica o amb una empresa o així, nosaltres mateixos muntem uns grups que són com els grups de pràctiques, amb el mateix tipus de pacients, i poden venir a fer més pràctiques de manera voluntària, amb la qual cosa poden augmentar aquest número de 30 doncs a 60, o bueno, ara no gaire més que això, però tenim la intenció de poc a poc anar-nos acostant a la xifra aquesta del 120-150 que donaria pas a tenir el títol europeu, doncs, que també facilita doncs, que els estudiants es puguin moure i puguin anar a exercir en tota Europa. La relació que té el Centre Universitari de la Visió amb la Facultat d'Òptica, quina relació és? És de dependència, és independent, bueno, però té una certa col·laboració? Som un pack, som un paquet, vull dir, treballem conjuntament. De fet, això, som la clínica de la facultat. Aleshores, diguem, jo mateixa doncs, hi estic vinculadíssima perquè sóc professora de la facultat, actualment en sóc vicedegana també. Mm-hmm. Els professors que venen a exercir el CUP són professors de la facultat i d'alguna manera doncs, treballem conjuntament. Vull dir, no entenem que hi pugui haver cap divisió. Estem en un edifici al costat, hem de creuar un carrer, però les decisions que es prenen, bueno, es prenen conjuntament. El Consell del CUP, que és on es prenen les decisions, hi ha representants de la facultat, hi ha representants del departament, vull dir que treballem conjuntament doncs, perquè d'alguna manera estem al servei d'alguna manera de la facultat, en el sentit de dir, bueno, quines necessitats tenen els estudiants per fer les pràctiques. Llavors nosaltres intentem organitzar-nos de la millor manera perquè els estudiants puguin fer aquestes pràctiques en les nostres instal·lacions. De facultats d'òptica que tinguin clínica o que tinguin un centre com el vostre, suposo que n'hi ha unes quantes, però vosaltres sempre parleu d'un model pioner, que n'hi ha pocs com el vostre. Per què? Bueno, som pioners per la fórmula aquesta que hem posat en pràctica de la manera com ens venen els pacients, de que podem tenir molts pacients que ens venen dels serveis socials gràcies a la col·laboració de les empreses. Vull dir, això està, sense això ja tancaríem la paradeta. Som pioners doncs perquè a les altres escoles que hi ha a nivell, escoles i facultats a nivell d'estat espanyol, hi ha clíniques que tenen pacients, però el volum de pacients que tenim nosaltres ara mateix no el tenen, no el tenen enlloc. Perquè bueno, tenir pacients que et vinguin a ser tractats, diguem, per als estudiants no és fàcil, perquè requereix temps. Vull dir, aquesta hora que et deia abans, de que a cada pacient li dediquem una hora, com trobes gent que et vingui i se t'estigui una hora allà bueno, a mans dels estudiants, tot i que sigui supervisat. Aleshores, la manera aquesta de que és el que en diuen un win-win, diguem, el pacient que ve i guanya, l'Ajuntament que el deriva o l'entitat que el deriva i guanya, perquè per una quantitat mòdica, diguem, hi ha aquest servei, i nosaltres hi guanyem moltíssim, perquè és la base de pacients que poden veure. I vosaltres, com a Centre Universitari de la Visió, rebeu les aportacions d'aquestes empreses privades i també els ajuntaments us fan aportació, que va per cada usuari... Sí, és un fixe per usuari, diguem que ens serveix una mica doncs, per mantenir el funcionament de la universitat. La universitat, doncs, evidentment, també hi col·labora doncs, bueno, doncs, amb una part del personal, amb una part dels diners que van destinats a les assignatures que fan les pràctiques allà,
però la gran aportació és de les empreses i dels ajuntaments i entitats doncs, que paguen un tant per cada pacient. Aquests 40 ajuntaments que teniu ara que col·laboren amb vosaltres o que us deriven pacients, es poden incrementar o hi ha un límit que no, clar, suposo que també teniu les hores que teniu i el personal que teniu. Exacte. Es pot ampliar a més o ja heu arribat al, bueno, al topall? Aviam, això si haguessis fet la pregunta a l'anterior director l'any passat, que és l'actual degà, segurament t'hauria dit, hem arribat a un sostre, ha passat un any i hem crescut. Jo ara et dic, jo crec que tenim un sostre. Ens agradaria créixer perquè tenim ganes de que els nostres estudiants vegin més pacients. Però hi ha limitacions. La primera limitació és amb el material que rebem. Hi ha empreses, o sigui, hi ha moltes empreses que ens proporcionen material. Hi ha empreses que fan aportacions modestes i hi ha empreses que fan aportacions considerables. Sumades, aproximadament ens fan una aportació d'uns 100.000 euros a l'any. Això es diu aviat. Si els demanem un esforç més gran en aquestes empreses, en el moment de crisi en què estem vivint, bueno, ja prou és que continuïn compromesos amb el projecte. Aquesta és una limitació. L'altra limitació és, tal com tenim organitzades les pràctiques a la facultat, doncs, bueno, doncs això, tenim un número limitat de professors i ara mateix no podem créixer en aquest sentit, tot i que estem, bueno, pensant fórmules doncs, per organitzar-ho de manera de que puguem atendre més pacients. I l'altra limitació també és el personal propi que tenim de recepció i d'organització de tot plegat. Amb això doncs la universitat, bueno, està amb les limitacions que està en quant a pressupostos i moment de crisi important que està visquent la universitat. I bueno, hi han hagut les retallades que hi han hagut i atendre tant pacients com estudiants com professors suposa organitzar la recepció doncs, d'una certa manera que en el moment que creixem, si no creixem en personal, estem morts, diguem. Però heu hagut de dir algun ajuntament que no? O de moment, de moment no. De moment i que no. Són ajuntaments de tot tamany? Mira, bàsicament els grans ajuntaments són els que tenim, bueno, els que ens deriven més pacients són els que tenim més propers. Terrassa, diguem, aproximadament ens deriva la meitat dels pacients que tenim venen de Terrassa, més o menys. Una quarta part doncs, ens venen d'ajuntaments propers a Barberà, Sabadell, Sant Cugat, bueno, ara segur que m'han descollit algun, però del Vallès proper. I l'altra quarta part, bueno, repartit més o menys per tot Catalunya. Tenim ajuntaments del Maresme, del Bages, Conca de Barberà, bueno, hi ha ajuntaments, vull dir que hi ha gent que ve de lluny i hi ha gent que fa un esforç considerable per venir de lluny. Vull dir que això també és una cosa que valorem. I també en aquests pacients bueno, doncs els hem de... els mimem igual que tots, però que a vegades passa que ve un pacient de lluny i no sé, poder no estan a punt les ulleres, si és de Terrassa li demanem, miri, doncs vingui aquesta tarda que ja les tindrà, però si t'ha vingut de Mataró no el faràs tornar. L'envieu perquè... a l'Ajuntament o ho feu? No, fem el que sigui. Ah, perquè surti amb les ulleres perquè posades. Perquè surti amb les ulleres posades i s'enganxa un estudiant per l'orella, si cal, que li acabi de muntar o fer el que sigui. Això, diguem, de cara als estudiants, per ells tenim una de les feines de mentalització, bueno, costa poc, però vull dir que és una cosa que se'ls ha d'explicar bé, que són un tipus de pacients diguem que poder no es trobaran a les òptiques i que hi ha una sèrie de condicionants socials que han de tenir en compte. Passat a vegades que el propi estudiant, que és l'encarregat de fer la revisió i de muntar les ulleres i d'avisar el pacient quan les ulleres estan fetes. Alguna vegada l'ha trucat, miri, ja té les ulleres a punt. Doncs mira, no podré venir fins al mes que ve perquè ara mateix no puc pagar-me el bitllet de tren o d'autobús per venir. Clar, amb una persona que fa un esforç considerable per venir a buscar les ulleres i per venir a visitar-se, doncs, bueno, doncs el dia que has quedat les coses s'han de complir. Bueno, cada any
us venim a veure, sobretot a la vora de l'estiu, quan venen els estudiants, els nanos, sobretot del Sàhara i de Bielorússia, que venen a fer aquestes estades aquí a Terrassa. Aquests nens els hi feu una revisió, normalment. Com venen? En quin estat venen aquests nens d'aquests llocs, que segurament allà difícilment tenen accés a un professional? En quin estat venen de vista? Bueno, hi ha de tot. Hi ha de tot, hi ha nanos, doncs això, que alguns que no han portat mai ulleres i les necessiten. N'hi ha alguns que doncs, hi han vingut diversos anys i diguem, bueno, doncs, ja venen amb les ulleres de l'any passat i se li fa la revisió. I bueno, la tipologia no és molt diferent de la que tenim aquí. Vull dir que hi ha nanos, doncs, això, que el que et deia abans, que no han portat mai ulleres i necessita, doncs són nanos bueno, que no, de diferents edats, però tampoc no són molt grans, i bueno, doncs en el moment que les necessiten doncs se'ls hi proporciona i ja està. Aquests nanos que venen, que estaves comentant, normalment com que venen al juliol i ja no hi ha docència, doncs normalment són professors, diguem que de manera voluntària, doncs, bueno, doncs, els atenen, i els estudiants també fora de docència de manera voluntària, doncs, que els hi munten les ulleres o donen el cop de mà. Però clar, allà, llavors, quan torna al seu país, allà, clar, no està garantit que se'ls hi faci un seguiment, no, del seu estat de visió? No. Alguns han vingut aquí diverses vegades i nosaltres mateixos els hi anem fent el seguiment, i vull dir que n'hi ha alguns que els hem vist créixer. En general, ja que parlem de nens, en quin estat de salut de vista tenen els nens? El tema de les pantalles, dels videojocs, això els perjudica molt? Hi ha algun tipus de pautes que se'ls pugui donar? Bueno, precisament a principis, bueno, cap al setembre o així, el Col·legi d'Òptics va presentar un estudi en el que també es va col·laborar des de la facultat, sobre la visió en relació a les pantalles en general, no? I bueno, no només els nens, sinó tots, perquè diguem, no ens enganyem, estem tots el dia enganxats amb ordinadors, tablets, i llavors bueno, hi ha unes quantes normes bàsiques d'higiene visual, en el sentit bueno, d'intentar doncs, de tant en tant treure la vista del que és la pantalla, i tenir una postura, diguem, correcta, no? Perquè el sistema visual no està dissenyat per estar tot el dia fent feines de prop, no? Vull dir, el sistema visual està dissenyat per estar a l'aire lliure, i cada vegada doncs, li estem demanant més, no? A nivell doncs, de mirar de prop, d'estar en llocs tancats, amb poca llum, i bueno, doncs, ens hem d'anar adaptant. I bueno, doncs, tothom s'hi adapta de diferents maneres. Ens queda poc temps, però m'agradaria preguntar-te pels projectes de recerca que teniu com a Centre Universitari de la Visió. Què teniu pendent, en què esteu treballant? Quin és el futur més immediat? A veure, de projectes, bueno, ja tenim projectes docents, el que et deia, de que els estudiants puguin veure més pacients, projectes, diguem, també d'implantar més pràctiques, això en el grau i en el màster. En quant a projectes de recerca, bueno, nosaltres acollim els projectes de recerca que ens puguin portar professors en forma de treballs de finals de grau o treballs de final de màster. Intentem donar la cobertura possible en quant a instal·lacions, material i diguem, hores o el que sigui. Ara mateix estem en un projecte que estem gestant, ja veurem com acaba, que està dedicat a la baixa visió, per gent, diguem, que té dificultats o que són cecs o que tenen dificultats visuals importants, que és un projecte de localització a dintre d'interiors. Ja hi ha moltes aplicacions de cara a moure's pel carrer, és a dir, que gent amb baixa visió o cecs que porten una aplicació, que amb un GPS doncs, més o menys els guia, però en interiors això no hi és. Aleshores, estem fent un estudi en el propi CUP amb uns localitzadors per desenvolupar una aplicació, o sigui, en el moment que tu entres en el centre, et pugui guiar, de dir, bueno, doncs jo vull anar en el gabinet 3, doncs que et guiï, no? Llavors això, de cara, doncs, la idea va sorgir doncs, un dia un dels nostres col·laboradors que estava en un aeroport i va pensar, bueno, aquí, si tinc dificultats per llegir els cartells, com m'ho faig? Vés a la porta 3. On està la porta 3?
doncs, aeroports, ajuntaments, hospitals, i estem, bueno, estem gestant aquest projecte com a prova pilota dintre del CUP i després, bueno, si el podem exportar, doncs, serà fantàstic. Molt bé, Núria, s'ha acabat el temps. Molt bé. Ha estat un plaer per la divisió d'òptica, etc. Ulleres velles n'agafeu, n'accepteu o vosaltres no? A veure, en principi noves. En principi noves, i si no, sempre teniu les aportacions aquestes. Exacte. Núria, gràcies per introduir-nos en aquest món del Centre Universitari de la Visió, que a vegades hi ha feina, però no és tan visible. Gràcies per explicar-nos-ho, doncs. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa amb noves entrevistes. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.